No, no és només el preu de la llum. Tot el que són energies s'està disparant aquí i al món, Dani. Sí, exacte. Hi ha gairebé una tempesta perfecta a diverses economies del món que resumirem ara amb un viatge per la geografia mundial per mirar d'entendre què està passant amb el preu de l'energia, per què està tan absolutament car. I comencem el viatge a Europa. Aquí hi ha una sèrie de factors, alguns dels quals són climàtics. Vam tenir l'hivern passat, va ser més fred del que era habitual, això va obligar a consumir més gas. També l'estiu va ser més calorós i això va obligar a consumir més electricitat amb els aires acondicionats i, a més, les previsions que havia fet Europa de compra de gas s'havien vist disminuïdes per culpa de la Covid, i això ha causat la primera conseqüència d'aquesta crisi energètica global, i és que les reserves de gas natural que té Europa són molt més baixes que normalment tindria per aquesta època de l'any. Normalment els dipòsits haurien d'estar plens per estar preparats per l'hivern, per engegar les calefaccions a l'hivern, i en canvi estan al 75% i per tant ara s'està comprant molt gas a preus molt cars. Això és el que passa a Europa, però hi ha conseqüències també que venen de la Xina. Exacte. La segona economia mundial està fent un canvi. I en què consisteix aquest canvi? Doncs ho veiem. Està començant a comprar més gas natural per diversos motius. Per una banda, perquè el carbó, que és un dels combustibles que feia servir la Xina amb molta quantitat, està molt car i per tant estan canviant el gas natural, i també perquè el gas natural liquat és una energia més verda i la Xina comença a fer també algunes passes cap a reduir la petjada ecològica. I quina és la conseqüència d'aquest fenomen? Doncs que els preus del gas natural liquat, aquell que ve per vaixell i no per canonades, també estan disparats. Han pujat a índexs mai vistos i, a més, es preveu que en les pròximes setmanes i mesos continuï aquesta pujada. Per tant, no arribaran bones notícies per aquí. La davallada no arribaria fins a la segona meitat de l'any que ve. Per tant, encara falten uns mesos. Però no només a l'Àsia trobem aquestes notícies, també, per exemple, una de les causes la trobem a Rússia, i és que és el principal subministrador de gas per canonada, ara sí, a Europa, i està subministrant menys gas del que és habitual, per diversos motius. El primer, el que diu l'estat rus, Gazprom, la companyia que subministra aquest gas, és que estan fent obres en les infraestructures, han tingut alguns problemes en les infraestructures, però també alguns analistes i polítics europeus diuen que hi ha una qüestió de política, de geopolítica, que fa que Rússia vulgui pressionar enviant menys gas, tot i que ara ha promès enviar-ne més. I això té la conseqüència més directa per les nostres preus de la llum, i és que el preu del gas natural està disparat. El de referència a Europa, que és el que es cotitza a Holanda, es cotitza 10 vegades més alt que la mitjana de l'any passat. Això pel que fa al gas, però ja dèiem que no és només el gas. També hi ha altres fonts d'energia, per exemple, el carbó, que també s'estan disparant. Exacte. Tot està arrossegant tota la crisi energètica, tota la resta de combustibles fòssils. Per exemple, si veiem el que ha passat amb el preu del carbó, ho parlàvem quan dèiem la Xina, està disparadíssim, a més de $240. Veiem que es multiplica i per molt el que hi havia fa un any. I també el petroli, de manera una mica més discreta, però també està tocant aquests 90 euros, encara lluny del màxim històric de 100, però molt més alt que fa un any. I això té conseqüències directes a la nostra butxaca. La primera és molt relacionada amb el petroli, és la gasolina. Ara ho veurem, que es paga a €1,44 el litre, quan fa un any es pagava a €1,16, i l'altre, el titular de cada dia. Aquests 288 euros de l'electricitat al megawatt hora que s'estan pagant avui, demà serà un 20% menys, però encara el segon preu més alt de la història, que contrasten i molt amb aquests 43 euros que es pagaven fa un any. És una sisena part. Paguem 6 vegades més cara l'electricitat ara que no pas fa un any. Cristina Corchero, investigadora d'energia de la UPC, bon dia. Hola, bon dia. Ja podem donar per fet, per tant, que aquest hivern serà molt més car escalfar-nos, no? Sí, efectivament. Com ha dit el teu company, no es preveu que això canviï com a molt d'hora fins a la primavera de l'any vinent. O sigui que encara ens queden uns mesos de veure aquestes pujades o com a mínim mantenir-nos amb aquestes. Podem veure faltes de subministrament de gas, que no n'hi hagi prou, per exemple? Ara parlàvem d'aquestes reserves, que estan força més baixes que l'any passat. En realitat, això és el que està fent que pugi el preu, no? La por a aquesta manca de subministrament que està fent que es compri ara més i amb més quantitats en projecció i per tenir-ne. Per tant, jo crec que no estem en aquesta situació, en aquest escenari, però sí que estem patint la prevenció sobre aquest escenari. És a dir, en comprem més i més car perquè no passi això. Quant de geopolítica hi ha en tot això que estem veient?
Els mercats energètics són mercats regulats, tenen un component polític molt alt, tant en la seva formació com en els preus, com es decideixen els preus. Per tant, jo diria que al final està molt relacionat amb tota la geopolítica i també amb la política nacional de cadascun dels països. Cristina Corchero, investigadora d'energia de la UPC, moltíssimes gràcies, bon dia. El que em pregunto és si un govern de la magnitud d'un govern d'un estat europeu, per exemple, pot fer alguna cosa davant d'aquesta tempesta perfecta que sembla que té una escala mundial. Doncs ben poca cosa, perquè els preus són preus que es formen a mercats internacionals i ja estan fortament intervinguts, però el que no pots fer de cap de... Ho hem dit alguna vegada, ja pots nacionalitzar tot el sistema espanyol que hauràs d'anar a comprar al mateix lloc. O sigui, anirà a comprar l'empresa nacionalitzada al mateix lloc que l'empresa pública. I després les qüestions geoestratègiques són cabdals. Tu mira els problemes amb el gasoducte rus, amb el Gulf Stream del nord, connectat directament a la costa nord d'Alemanya, del Bàltic, per eludir ja Polònia, per eludir Ucraïna. I els interessos que hi ha en joc són brutals. I després els xinesos, que compren molt més, cada vegada hi ha més classe mitjana a Xina, i el preu no els importa gran cosa. Que tot això, efectivament, munta la tormenta perfecta i els costos de la transició ecològica. Perquè ningú no ho ha dit, allò de que qui lo paga esto, ningú no ho havia dit, que la transició ecològica tenia un cost i molt elevat. Aquest matí, els comuns han tornat a pressionar el PSOE per reformar el delicte de sedició.